dintre del campus hi ha un apartat que és l'apartat serveis seus, on podreu trobar tota la informació sobre totes les seus que té actualment la UOC, tant a Catalunya com fora de Catalunya, i els punts de la UOC, també molt importants. Arreu de la província de Girona tenim diferents punts de la UOC, que els serveis que ofereixen el punt seria servei d'informació de les nostres titulacions i com a estudiants de la UOC teniu una sala, un espai on us podríeu anar a connectar a internet. Al igual que aquí, a la seu de Salt, tenim un espai per si heu de venir a estudiar o necessiteu connexió a internet, tenim xarxa wifi perquè podeu fer ús de les instal·lacions. O si heu de fer també en algun moment un treball en grup i necessiteu un espai o una sala on poder quedar per fer aquests treballs, sapigueu que podeu fer ús de les nostres instal·lacions, que també són les vostres. D'acord? Llavors, tot seguit us presentaré en primer lloc la Montserrat Sánchez, que és coordinadora del Consell d'Estudiants. Ella us farà una petita introducció al que seria el Consell d'Estudiants que tenim com a estudiants universitaris a la UOC. Us presento també en Narcís Figueres, que és professor dels estudis d'Arts i Humanitats. Gràcies, Narcís. Que us farà una presentació i us donarà la benvinguda a la Universitat Oberta. I en l'últim terme us presento en el Lluís Rius, que és consultor de l'assignatura Competències TIC o Iniciació a les TIC, que segurament molts de vosaltres és una de les assignatures que teniu que fer front en aquest primer semestre. D'acord? Molt bé, doncs, sense més preàmbuls, dono el torn de paraula a Narcís Figueres. Gràcies. Molt bé, Xus, moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes a la Universitat Oberta. Som a la seu de Salt. Saludem també les persones que ens segueixen per streaming. Com ha dit la Xus, el meu nom és Narcís Figueres, soc professor dels Estudis d'Arts i Humanitats i concretament dels graus d'Humanitats i de Llengua i Literatura catalanes i d'algunes de les ofertes de màster que tenim en aquests moments. La meva presència aquí se justifica per això, precisament per donar-vos la benvinguda a la casa, aquesta casa virtual, que avui som físicament però que generalment us hi relacionareu a través de la pantalla o a través d'algun tablet o d'alguna altra eina o aplicatiu que tingueu. Donar-vos la benvinguda i donar unes breus informacions, perquè el més important és que pugueu escoltar la representant del Consell d'Estudiants o en Lluís Rius, que us parlarà ja més en concret de com funciona l'aula virtual i com interactueu en aquesta aula i veureu també exemples de treball. Per tant, això crec que és el més rellevant de la sessió que fem avui. Jo us deia que us dono la benvinguda i també us dono l'enhorabona perquè heu decidit fer aquest pas de formar-vos per encarar el vostre futur en una societat que sabem que és canviant, que té molts reptes. La formació, diem sempre que la formació no fa mai nosa i que la formació és un dels elements que ens equipa millor per poder encarar aquest futur amb més garanties. Per tant, enhorabona per haver pres aquesta decisió de formar-vos més. També us dono l'enhorabona perquè heu escollit, en funció dels vostres interessos, dintre de l'oferta formativa d'una universitat com la UOC, una universitat que sorgeix d'aquesta societat mateixa, de la societat catalana, i que, diguéssim, que està molt arrelada en aquest nostre context social. I també perquè heu escollit aquesta modalitat de formació no presencial que el que fa és que us permet adaptar la formació a les vostres necessitats. Nosaltres l'única cosa que fem és posar tots els mitjans, tots els recursos, perquè vosaltres pugueu, per una banda, dissenyar el vostre procés d'aprenentatge i també perquè el pugueu adaptar al màxim a les vostres necessitats d'horari, familiars, laborals, etc. Tot això no ho hem pas d'amagar, és exigent,
és exigent per vosaltres, és exigent per nosaltres i ho és per tots. No direm que això serà bufar i fent polles, sinó que això serà una feina que us ocuparà, que ens ocuparà durant una colla de semestres, una colla d'anys, i que serà per vosaltres exigent. Però jo crec que, diguem-ne, que té compensacions que fan que la cosa valgui la pena. I vosaltres hi aprendreu i nosaltres també hi aprendrem molt en aquesta relació. La segona cosa que us volia dir és que us hi heu de posar de seguida. La millor garantia d'èxit dels vostres estudis és que us hi poseu de seguida, que comenceu, que no deixeu passar dies. Hi ha moltes coses que ens fan ànsia a la vida. Llegir aquell llibre que sempre havíem dit que llegiríem, engegar l'ordinador i tal, fer servir determinades eines tecnològiques que ens poden fer una mica d'entrada, una mica d'afrenta, que diu la gent gran, una mica d'afrenta, però ens hi hem de posar de seguida. No hi ha més remei i per tant la garantia d'èxit és que hi entrem i que comencem a treballar de seguida. Jo us presentaré les figures que intervenen en l'acció docent d'una manera molt ràpida i molt resumida. Com ja us podeu imaginar, la universitat té tota una estructura administrativa perquè funcioni, amb un rector, amb un consell de govern, etc. D'això no en parlarem perquè crec que seria excessiu per una sessió com aquesta, però sí aquelles figures amb les quals vosaltres interactueu. Segur que heu interactuat ja amb el tutor. El tutor és aquella persona que no diguem que és la nostra mare, però gairebé, no? La persona que recorrem sempre, que tenim un dubte, és la persona que ens assessora al llarg de la nostra estada a la universitat, que ens ajuda també a concretar la matrícula d'aquell semestre o quan tenim alguna dificultat hi podem recórrer. És un professor, per tant és una persona que coneix les diverses ofertes formatives de la UOC, les diverses assignatures d'un mateix grau o d'un mateix màster, és una persona que coneix bé l'intríngulis, però a més està a la vostra disposició per qualsevol necessitat que tingueu en relació amb els serveis de la universitat. I després hi ha dues figures més que són molt importants. Una són els professors responsables de les assignatures, que segurament veieu a l'aula, però moltes vegades no hi interactueu de manera directa. Bé, aquests professors, com és el meu cas, treballem a temps complet a la universitat i ens dediquem a dissenyar aquell grau, aquell màster i cada una de les assignatures en concret. Per tant, a decidir quins continguts ha de tenir aquella assignatura, amb quins materials es treballarà en aquella assignatura, amb quines activitats pràctiques, com es relacionaran els diversos elements que formen el treball d'aquella assignatura i com vosaltres hi treballareu. I també vetllem perquè aquella assignatura estigui actualitzada. A vegades no hi som prou a temps, no? Segurament els que us heu matriculat de disciplines molt canviants, com per exemple aspectes de fiscalitat, sempre diem el mateix, hi ha aspectes de dret o de fiscalitat que canvien cada any, esclar, i s'han d'adaptar a les assignatures d'una manera molt ràpida. Hi ha altres matèries que tenen una durada més llarga. El professorat propi, que treballa a la universitat a temps complet, fa també docència, fa també recerca, però és el responsable de mantenir l'oferta formativa en condicions i actualitzada. Després hi ha una tercera figura, que és el que anomenem el consultor. Són els docents, són les persones, són professors, naturalment, experts, especialistes en cada una de les matèries i són els que us atenen a vosaltres directament. Són els consultors, les persones amb qui us relacionareu. Són les persones que dirigeixen l'acció formativa, aquella assignatura i aquell semestre i que elaboren conjuntament amb els professors responsables el pla de treball d'aquella assignatura, les famoses PAC, les famoses proves d'avaluació continuada que haureu de lliurar periòdicament per superar l'assignatura. I són les persones a les qui adreçareu preguntes. En el mòdul diu, a la pàgina 24 diu tal cosa, no ho acabo d'entendre perquè després a la pàgina 36 sembla que es contradiu perquè diu això altre. Pam, aquella persona us atendrà i us respondrà aquella pregunta. O fareu la pregunta al fòrum perquè tots els companys ho vegin i potser ja contesta un company, no? Però el consultor és la persona que dirigeix una mica el procés de formació que feu en aquella assignatura concreta. Per tant, hi ha el tutor,
Hi ha el consultor, essencial pel progrés, en una assignatura concreta. Hi ha aquest equip de professors, que en diem professors responsables d'assignatura, normalment dirigits per un director, que vetllem per la coherència i per l'actualització de l'oferta d'aquell grau o d'aquell màster. Jo no tindria més coses a dir. Repetim el que hem dit al principi, que al final hi haurà un espai perquè pugueu fer preguntes, per tant, a mesura que anem avançant, també preneu nota i així al final podrem respondre els dubtes que tingueu. Ara passo la paraula a la Montse, com a representant del Consell d'Estudiants, que ens dirà una mica amb quins canals podeu comptar també per aquest cantó, que és el cantó de la vostra representació com a estudiants. Gràcies, Narcís. Bé, doncs, benvinguts també en nom del Consell d'Estudiants de la UOC, un Consell d'Estudiants que us haig de dir que aquest any estrenem perquè van haver-hi eleccions ara al mes de maig, juny més o menys, i es va acabar constituint el mes de juliol. Per tant, el que és el nou equip del ple del Consell d'Estudiants és acabat d'estrenar. Tenim 3 anys per davant i bé, i moltes ganes de ser-hi i de representar-vos. Feta aquesta petita introducció, us dic, jo soc Montserrat Sánchez, soc la coordinadora d'aquest Consell, com us ha dit la Xus, i soc una estudiant del grau de Comunicació. Fa 12 anys que volto per... 12 anys no, 6 anys, 12 semestres que volto per la UOC. Llavors, això vol dir una mica de rodatge ja. Bàsicament, la meva missió és això, explicar-vos una mica qui som i on tenim la nostra representació dins de la UOC. A veure, això... On tenim la representació els estudiants? Doncs mireu, aquí en el Consell de Govern, que és la màxima figura que governa la universitat, aquí hi ha un dels representants. El següent òrgan és el Consell d'Universitat, que s'està constituint ara també, el Consell d'Estudiants, que seria format per 50 alumnes representant a tots els estudis que hi ha, o sigui, les 5-7 branques que hi ha d'estudis a la UOC, doncs dintre de cada branca hi ha un estudiant que us representa. I després el que són les comissions d'estudi, que la formen específicament en petit comitè, doncs cada grup d'estudiants que formen aquells estudis juntament amb els professors que us explicava en Narcís. Aquests són els 4 òrgans on nosaltres estem. En el Consell de Govern, doncs, és el que us comentava, no? Agafaré perquè si no... L'organització interna, o sigui, és el màxim òrgan i és d'organització interna de la universitat. Està constituït pel rector, el vicerector, el gerent, el secretari general i un representant del professorat, un dels estudiants i un representant del personal de gestió. Com veieu, tota la universitat representada en aquests òrgans. El que són el professorat i el personal de gestió són elegits pels membres, escollits per formar el Consell d'Estudiants, i els representants d'estudiants estan designats pels propis, o sigui, el ple d'estudiants escollirà, en aquest cas he estat jo escollida perquè així està establert per normativa, doncs la representació dintre del Consell de Govern. El Consell d'Universitat és el mateix, o sigui, és l'òrgan que ve per sota i la representació dels estudiants està designada pel Consell d'Estudiants. En aquest cas tenim eleccions ara d'aquí a poc per escollir els 7 membres, un per cada estudi, que representarem a dintre d'aquest òrgan en els estudiants. Que tot això encara està en fase de creació, per dir-ho, perquè com us he comentat són molt nous i tot això s'està muntant ara. I aquesta és la part important, el Consell d'Estudiants de la UOC, format per 50 estudiants, té 3 anys de mandat. Dintre del que és el Consell pròpiament hi ha una junta permanent que està formada per 7 membres que vam ser escollits també dintre del que és el ple i som, diguem-ne, l'òrgan que gestionem tot el que és el ple. Una mica, hi ha d'haver-hi un organigrama, una mica els que gestionem. Tota la normativa que ens regula
la podeu trobar dins dels espais comunitat. O sigui, com ja estareu, suposo, una mica basats en el campus, hi ha aquesta icona petitona que posa comunitat aquí. Un cop hi entreu podreu veure que hi ha diferents espais on entrar. Un és el Consell d'Estudiants i un cop dintre podeu entrar en els meus representants i dins dels representants trobareu el que és el Consell d'Estudiants i el Comissions d'Estudi. I un cop entreu a dintre ja veureu que anireu veient tota la definició, tot el camí per anar-nos trobant segons els estudis, segons el contacte que vulgueu tenir i tal. Us explicava allò de la normativa, que em sembla que deu ser en alguna altra diapositiva, perquè és important que sapigueu com funcionem i què fem. Jo no us ho explicaré ara perquè seria molt llarg, són moltes pàgines. I a dintre de la normativa, a veure si la trobo, la diapositiva, aquí. O sigui, dintre de l'espai comunitat, hi ha la icona aquesta petitona aquí de normativa, entreu i a dintre trobareu tota la normativa, no només la nostra com a Consell d'Estudiants o Comissions d'Estudi, sinó tota la normativa que regeix la UOC, totes les lleis. És interessant, vull dir, és un espai que normalment no hi solem entrar-hi, però a vegades està bé saber quins són els nostres drets i els nostres deures. A vegades, no sé, és molt fàcil demanar coses i potser ja estan regulades i no cal esverar-nos, no? Vull dir, són petits exemples que bé, està bé saber que existeixen. A veure, torno enrere. Anterior, oi. Pensava que hi havia la diapositiva. Un cop entreu dintre del Consell d'Estudiants veureu el llistat de tots els que us representem, amb les fotos separats per estudis. Ja ha sortit? Aquí, sí, doncs mira, me l'he passada, sí, gràcies. Doncs és això, o sigui, aquí veureu tot el llistat. Aquest no està actualitzat perquè és una diapositiva que he recuperat d'antiga, però la dinàmica és aquesta, la foto, el representant amb els estudis i el d'allò de contacte. Hi ha un espai que també és molt important, que és el fòrum. Aquí és on vosaltres ens podeu comunicar coses, on podeu debatre els vostres dubtes, les vostres inquietuds, els vostres suggeriments. És un espai que el que som del Consell d'Estudiants tenim l'obligació d'anar-ho revisant, d'anar donant resposta a tot el que hi veiem. I és una manera també d'interactuar. Una mica seria l'espai que en Narcís comentava de l'aula, que a vegades tenim un dubte i el presentem en el consultor o en els mateixos companys i potser hi ha un company que abans que el consultor pugui veure aquell missatge ja us ha resolt el dubte. I si no, els mateixos del Consell derivem si aquell dubte no està col·locat en el lloc. És l'espai de comunicació i en allà on nosaltres interactuem. El Consell d'Estudiants té un blog, l'estem activant, l'estem intentant dinamitzar i aquí solem penjar informació, en aquest cas per exemple la reunió que es va fer al mes de juliol, ara per exemple ja es va fer una reunió en un òrgan extern de la UOC, el CEUCAT es va penjar una mica la informació d'aquella reunió que es va muntar. És un espai que a poc hem d'anar dinamitzant i on vosaltres podeu veure una mica la tasca que nosaltres fem, fer-la visible. Per exemple, ara potser hi penjarem les jornades d'acollida que s'estan fent aquí a la UOC i tot, una mica allò, no? Veure que hi som i dinamitzar un espai també que serveix de comunicació, perquè de fet el blog no deixa de ser un espai de comunicació. La normativa que ja ho hem explicat, i aquí una mica què fem i com ho transmetem, és una mica això, no? Si nosaltres us representem per les coses bones i per les dolentes a vegades, no? O sigui, a vegades tenim dubtes o veiem, hi ha casos molt evidents, per exemple, no sé, uns materials desactualitzats. Això, a veure, hi ha vegades que té una raó de pes, com el que explicava Narcís, que són materials que per la mateixa dinàmica de la societat i de les lleis que es van actualitzant no hi ha temps material de fer-ho, llavors hi ha els complements que dintre de la mateixa aula hi podem trobar-hi, però hi ha materials que probablement estan desactualitzats perquè senzillament ningú els ha revisat.
perquè en aquell moment funcionaven com a tals, que no són gaires, però a vegades ens en trobem algun, que potser té la seva justificació i no la sabem, doncs està bé dir-ho, comentar-ho, potser ens donen la justificació, ho entenem i ens quedem tranquils que aquell material no està tan desactualitzat, sinó que té la seva raó, o potser no, potser fem obrir els ulls amb algú i podem dir, home, potser sí que els hauríem de posar una mica al dia, no? És el que diguem, coses d'aquest tipus així, que potser, o jo què sé, coses més generals, no sé com explicar-vos, que a veure, jo què sé, hi ha moltes vegades les PACs, les veiem d'una manera o d'una altra, també compartir aquestes coses. Nosaltres recollim aquestes inquietuds, moltes vegades és una resposta que ja està, perquè tot està molt ben pautat, però dona una certa tranquil·litat a nivell vostre. I el que nosaltres realment veiem que és susceptible de plantejar com a millora a la universitat, allò és el que recollirem, ho passarem per ple i es proposarà a la universitat que es canviï. El Consell d'Estudiants és a nivell general, llavors hi ha a nivell més concret a nivell de cada estudi. Hi ha temes que són molt propis de cada estudi que es tracten dintre de les comissions d'estudi, que és l'altre òrgan que ha quedat a sota del Consell d'Estudiants, que també està molt bé, coses molt pròpies, no sé, coses amb els consultors pròpiament, o els materials en general també entren dintre del que serien temes de comissions. Bé, una mica seria això, no? O sigui, nosaltres recollim, valorem i transmetem. Vull dir, no és allò recollir i transmetre, sinó que es revisa, perquè hi haurà coses que sí, hi haurà coses que no. I ja està, seria una mica el resum de tot això. A mi m'agrada remarcar que hem d'estar informats, que a vegades la virtualitat porta a que estiguem molt susceptibles en segons quin tema i sigui fàcil un cop de dir és que m'enfado i d'allò, no, allò que us deia de la normativa, anem a revisar, anem a plantejar-ho tranquil·lament. Estar informat permet això, que fer les passes correctes per ser efectius en els nostres drets i deures, evitar malentesos, saber per on ens hem de moure. A vegades la virtualitat requereix un coneixement del campus, ara us ho explicaran, vull dir, tenim moltes coses i moltes les anirem descobrint. Jo encara després de 12 semestres descobreixo espais, perquè moltes vegades no els he necessitat i no he obert els ulls en aquell espai perquè no m'ha interessat o perquè no formava part del meu entorn i l'estic descobrint ara. Doncs està bé, no? Vull dir, però abans de dir això no existeix, descobrim, sapiguem on... I parlar amb coneixement de causa, és el que us deia. Si estem informats parlarem del que sabem. Una mica això, la participació és important, ara d'aquí 3 anys tornarà a haver-hi eleccions, vosaltres també alguns encara hi sereu, portareu un rodatge, ens haureu descobert i us animem a que ens descobriu i que si d'aquí 3 anys us veieu valents i amb ganes de participar-hi, teniu una oportunitat. I això, gràcies per confiar i us esperem en els nostres espais. Abans de passar la paraula en Lluís, que és el que ens interessa ara d'entrar ja directament en matèria sobre l'aula, la intervenció de la Montse m'ha fet pensar també, a banda d'aquestes qüestions que poden ser més aviat queixes o insatisfacció de l'estudiant en relació amb l'oferta formativa, amb l'atenció que rep per part dels docents, que també hi pot ser, jo esperaria que fos el mínim, però es pot donar. Hi ha uns altres moments en la vida de la universitat que són molt essencials per nosaltres. Són les enquestes que us passen al final de cada període docent i a vegades la gent no ho respon perquè sempre és una mica enfadós això, d'haver de respondre a una enquesta, però per nosaltres és essencial saber l'opinió dels usuaris sobre aquella assignatura, sobre aquell docent, sobre aquells materials. Això jo us recomanaria que responguéssiu, en la mesura que pugueu, perquè ens ajuda molt a fer això que deia ella, a mantenir actualitzada l'oferta, és a dir, i també a saber
que aquell semestre ha anat bé o no ha anat tan bé, o que ja sabem que a vegades una petita disfunció es fa grossa i fa que aquella persona, això que deies, s'enfadi, no? Però hem de mirar entre tots de reconduir-ho, i hi ha un moment essencial que són aquestes enquestes de final de semestre, que dic, els professors estigueu segurs que nosaltres les mirem amb molta atenció, per saber què hem de fer en el semestre següent. Les llegim i les tenim molt en compte. Per tant, responeu-les, sisplau, que ens ajuda molt. Bé, i passo la paraula a en Lluís Rius, que és consultor de competències TIC, i que amb ell entrarem ja en aspectes concrets de l'activitat de l'aula. Bé, doncs benvinguts i benvingudes. La meva missió avui, com deia en Narcís, és treure-us una mica l'angoixa més habitual en els primers cursos de la UOC, que és navegar pel campus virtual. És a dir, segurament la preocupació més gran de la majoria de vosaltres és no acabo de controlar, la Montse deia que hi ha espais que encara descobreix, si et serveix de consol jo també hi ha espais que encara descobreixo, o sigui que no patiu. El que es tracta és que els espais que sí que necessiteu, els més immediats, els tingueu controlats, sapigueu que hi ha a cada lloc, i això us traurà una mica aquesta angoixa inicial, de dir que a part de que tot és nou, també l'espai és nou. Llavors jo us faré un recorregut per al campus, sobretot per una aula, que és on ens mourem sobretot, i una mica amb aquesta intenció de treure la possible angoixa o de donar pistes, de dir, això no ho havia entès, resulta que el fòrum servia per això. Tinc un avantatge, que és que ja portem un parell de setmanes i per tant moltes coses les heu descobert sols. Quan fem la presentació molt a tocar del principi de curs, la gent no ha tingut temps encara d'anar explorant les aules o els racons de les aules. Per tant, estic segur que molts de vosaltres ja heu fet aquesta primera descoberta voluntàriament o perquè no heu tingut més remei, perquè us han dit que ja tocava fer no sé què i heu dit, doncs va, m'arremango i començo a buscar-ho, perquè si he d'esperar que m'ho diguin, doncs potser passarà el temps. Bé, doncs entrem a dintre del campus, aquesta seria la portalada que tots heu vist moltes vegades. Aquí fixeu-vos que si no entres amb nom i contrasenya, doncs ets un simple espectador, és com està la façana de l'aula o de la universitat. Per poder entrar necessites un nom i una contrasenya, que tots teniu. Aprofito per recordar que també tots els alumnes teniu un correu electrònic, una adreça de correu electrònic, @uoc.edu, que serveix per qüestions acadèmiques. Tots nosaltres tenim un segon o un tercer adreça de correu que la fem servir per qüestions personals. Per tant, està bé que tinguem una adreça que ens identifiqui com a estudiants, diguem-ne, per fer coses acadèmiques. Bé, entrem a dintre travessem la porta, entrem més enllà de la façana, i aquí tindríeu, segurament no tothom veu el campus de la mateixa manera, depèn de si ets consultor, professor, etc. Però més o menys veuríeu les diferents aules de les diferents assignatures que feu. Aquí hi ha un racó de bústia i aquí dalt teniu una sèrie d'icones que tindrien a veure amb el que abans ella deia de la comunitat. Si ens les mirem veureu que no és tan diferent d'una escola, d'un institut o d'una universitat. Mirant detalladament veus que hi ha secretaria, això a l'escola també n'hi havia, a l'institut també hi havia una secretaria, veiem que hi ha biblioteca, veiem que hi ha un tauló de notícies, veiem que hi ha aules, veiem que hi ha serveis, que no són lavabos sinó serveis acadèmics, veiem que hi ha comunitat per trobar-nos amb gent, que seria el bar o seria l'equivalent físic, diguem-ne, podria ser això, una sala de reunions, un bar, etc. Per tant, si ens traiem la primera angoixa inicial, veurem que, de fet, això reprodueix un espai que ja coneixem, que és un institut, una escola, una universitat, i per tant, si pensem les coses que s'hi solen fer a la biblioteca física, veurem que aquí, de fet, és el mateix, però utilitzant recursos virtuals. Per tant, si us sembla, no entraré a explicar cada un d'aquests casos perquè la majoria són força intuïtius i, a més, em sembla que és millor de moment concentrar-nos en l'aula, que és on entrareu més sovint, i a poc ja anireu veient altres aspectes. En tot cas, si després, a l'hora de les preguntes, hem d'entrar en algun d'aquests llocs, doncs ja ho farem. Entrem a l'aula. Jo us ensenyaré l'aula de competències TIC, que és l'assignatura que jo faig de consultor i que molts de vosaltres m'imagino que deveu estar matriculats. És una assignatura molt transversal, que es fan molts estudis. Concretament jo la faig a Ciències Humanes i Socials, però en essència l'assignatura s'assembla molt.
Entro a dintre l'aula i la primera cosa que veig és blanc. No. La primera cosa que veig és el títol de l'assignatura, veieu? Això que digui aula 1, aula 2, aula 3, vol dir que a vegades una mateixa assignatura té molts estudiants matriculats i es reparteixen en diferents aules. Fixeu-vos que també aquí hi ha la foto del professor responsable de l'assignatura. Per tant, aquesta és la persona que ha dissenyat, que explicava en Narcís abans, que ha dissenyat l'assignatura, els materials, etc. En principi no és, tot i que aquí diu contacte, en principi no és una persona que hagi de contactar-hi en primera instància. El vostre referent és el consultor o la consultora. Per tant, de vegades, com que és tan evident que aquí diu contacte, el primer problema ja dius, ai, el contacte, doncs millor que ho guardeu per coses que siguin realment excepcionals, si no el vostre contacte ha de ser el consultor. A partir d'aquí, fixeu-vos, hi ha una línia que comença amb inici i va a final, per tant és una línia de temps que ens ensenya els diferents processos, les diferents etapes de l'assignatura. Totes les assignatures tenen un inici i al costat hi ha un pla docent, ara us explicaré molt breument, suposo que la majoria ja és una paraula que us ha cridat l'atenció, i després sol haver-hi dates que corresponen al final de cada PAC, que deia Narcís. Una PAC és una prova d'avaluació continuada, una pràctica d'avaluació continuada, per tant vol dir que el dia 14 del 10 passa alguna cosa important. I quan he passat d'aquest 14 del 10, és a dir, el dia 15 del 10, sé que tinc un parell de dies de 3 de relax, perquè no torna a haver-hi un final intens fins al 18 de l'11, el 18 de novembre. Per tant, aquestes dates les hauríem de tenir molt presents, perquè vol dir que s'acaba una pràctica d'avaluació continuada, vol dir que segurament he de fer un lliurament o he d'acabar un treball, el que sigui, d'acord? Per moure-us entre les diferents fases només heu de clicar en el botó de la pràctica que voleu saber i ja ho tindreu. Per exemple, si ara volgués saber què em passarà a partir del 9 de desembre, que aquí diu que és la pràctica que porta com a títol tractament de la informació, clicant al damunt se m'obriria d'aquí una estona la informació relativa a aquesta PAC, veieu? És a dir, aquesta és la PAC del mes de desembre, no és la que estic fent ara. Ho faig bé, ho dic bé? Sí. Tot i que aquí dalt veig que no me l'ha marcat com a verda, que semblaria més lògic. No, perquè marca el temps que som, perquè sempre sàpigues en quin moment et trobes del calendari. Però no està tancat mirar el futur en aquest cas. Si algú diu, que per Nadal tinc previst fer vaig molt carregat de feina, deixa'm veure què em passarà. Doncs podeu preveure quin volum de feina, quina càrrega de feina tindríeu per Nadal per poder... Per tant, us podeu moure per l'inici, que és el pla docent, pels diferents fases o etapes i, si tot va bé, que esperem que sí, arribareu a l'última, que serà ja al final. Si no toquéssiu cap d'aquests botons, s'aniria movent, aquest botó verd s'aniria movent a mesura que van avançant els dies. D'acord? Aquí a opcions de l'aula em sembla que hi ha un calendari també, a dalt, el calendari semestral també... N'hi ha 2 o 3 de calendaris, ara en parlarem. Llavors, aquest és el títol de l'assignatura, de la PAC, del període. Reculem una mica i tornem al pla docent. El pla docent seria com el full de ruta, és el document que qualsevol persona que s'ha matriculat en una assignatura hauria de consultar primer de tot, perquè hi ha una mica les regles del joc. Si llegiu el pla docent veureu una mica els noms dels responsables, us fa una presentació de l'assignatura, us marca els objectius que s'espera que obtingueu quan hàgiu superat l'assignatura, us fa un resum dels continguts, us llista els recursos que fareu servir, si farem servir llibres, si farem servir vídeos, si farem servir documents en PDF, si farem servir àudios, el que sigui, la metodologia, quin és el mètode d'aprenentatge, si s'ha d'estudiar, si s'ha de fer un treball, si s'ha de fer intervencions, és a dir, cada assignatura té la seva metodologia i en el pla docent us explicarà exactament quina és la metodologia d'aquella assignatura. I un element molt important, l'avaluació. Si sabem com ens avaluaran, sabrem com ho hem de fer per fer-ho bé. Si no ens mirem això i anem fent, igual ens trobem que hem treballat molt i que no som reconeguts perquè de fet no hem sabut què ens exigirien.
Per tant, jo us aconsellaria que quan us matriculeu d'una assignatura o quan comenceu una assignatura tingueu molt present el pla docent. Jo em sembla que és dels documents que val la pena fins i tot imprimir-se per tenir-lo més o menys a l'abast, perquè a vegades tens un dubte i si l'has d'obrir a la web a vegades fa més mandra. I finalment, al final del pla docent hi ha les dates clau, ja veureu que les dates clau són a diferents llocs, ja n'hem vist un i aquest seria el segon. Les dates clau serien, en aquest cas, l'inici, el final i la qualificació de cada PAC. Per tant, el que fa molta gent és això, traslladar-s'ho a la seva agenda o al seu calendari o tenir-ho en compte perquè, tal com us he dit, aquestes dates, 14 del 10, 18 de l'11, 9 del 12, són les mateixes que hi ha aquí dalt. Són les que hem d'estar especialment, veieu? Són les mateixes. Per tant, ens ho recorda Nadal i també el pla docent ens diu, alerta, que el dia 9 de desembre passarà alguna cosa. D'acord? Això seria el pla docent. Llavors, a mesura que va avançant el temps, l'aula se'ns va actualitzant, ens va posant en la data que som. Posem-nos, per exemple, en la primera PAC, que és la que som ara. Ens diu quan comença, ens diu quan acaba i ens diu quin dia el professor o el consultor, en aquest cas, ens donarà la qualificació. Normalment hi ha una setmana de temps perquè hi ha correccions a fer, etc. És a dir, acabem un dia però la nota parcial no ens la dona fins al cap d'una setmana. Llavors, vaig tirant avall, quan ja tinc una idea del full de ruta general, del pla docent, cada una de les PACs té la seva normativa pròpia. És a dir, a part del conjunt en general de l'assignatura, que seria el pla docent, m'interessa saber l'enunciat de cada una de les PACs. I això ho trobareu aquí, on diu baixa en PDF, seria el de la PAC concreta, la d'aquesta fase. Llavors, aquest document que podeu baixar en PDF també el trobareu desgranat per l'aula. O sigui, si imprimíssiu aquest document en PDF veuríeu que l'enunciat, és aquí, o els objectius, etc., ja són en el document imprès. Si us va més bé tenir-ho imprès, doncs perfecte. Si dieu no, jo mirant per aquí ja me'n surto, doncs també. És a dir, aquesta seria la PAC 1, la primera fase de l'assignatura. Llavors teniu un enunciat que us explica exactament quines pràctiques farem, us explica quins són els objectius d'aprenentatge d'aquella PAC concreta, no de tot el curs, sinó d'aquella fase, us diu quines són les activitats concretes que haureu de fer per assolir els objectius, doncs pot ser que hàgiu de fer participació en un debat, o pot ser que hàgiu de fer un treball, o pot ser que hàgiu de fer una lectura, o pot ser que hàgiu de contestar unes preguntes, o el que sigui. Doncs sempre és bo, en el moment de començar una PAC, de saber què haurem de fer, quines activitats concretes. En aquest cas, fixeu-vos, hi ha 4 activitats, 2 són individuals i 2 en grup. D'acord? Per tant, sapiguem. Ara, no diu quan s'ha de fer cada activitat, ja les puc fer avui, això és feina del consultor. Normalment el consultor us marcarà d'una manera molt estricta, molt clara, el ritme de treball. Per tant, si algú diu, estic tan motivat que ja faré les 4 activitats, s'equivocarà, perquè només veient això no pots saber com són les activitats. Per tant, això va molt bé per saber què ens trobarem, però hem d'esperar que el consultor ens vagi marcant el ritme per saber quan comença, si ho hem de fer sol, si ho hem de fer en grup, qui forma el grup, etc. D'acord? Per tant, un altre consell que us dono és, com deia Narcís, no us adormiu, però tampoc us poseu nerviosos. Sapigueu que tot està molt pautat i que us arribarà la informació quan us hagi d'arribar. Hi ha gent que està molt neguitosa perquè diràs, esclar, jo vull fer el grup de treball però ningú m'ha dit res. Tranquils, que el dia que s'hagi de fer el grup de treball algú us dirà, avui comencem els grups de treball i han de ser de 4, de 3, de 5 i els has de fer així o els has de fer això. Per tant, no patiu que esteu molt acompanyats per als consultors. L'apartat de recursos... Se'n va entenent, sí? Ben bé? L'apartat de recursos serien els materials que fem servir per fer aquesta PAC concreta, no són els recursos de tota l'assignatura, són una part només, i per tant alguns estan en format web, altres estan en PDF, altres estan en àudio, vídeo, etc. Què hem de fer amb això? Doncs el mateix que he dit abans. Hi ha gent que quan comença diu, vaig a imprimir-m'ho tot, o vaig a mirar totes les webs.
calma, el consultor ja us anirà dient què heu de llegir en cada moment. No es tracta del primer dia tenir-ho tot llegit, perquè segurament aquests materials tenen relació amb les activitats. Per tant, si el consultor considera que aquest document o aquesta web que es diu nocions de tecnologia digital les heu de llegir en el moment de fer una activitat, ja us ho dirà. Si sou curiosos de ment i dieu, no, és que jo tinc ganes d'anar fent, o jo ja em conec i després els caps de setmana no tinc temps, aneu fent. Però sapigueu que en teoria us aniran marcant el ritme de treball. No vulgueu abastar-ho tot el primer dia ni ho deixeu tot per l'últim. Es tracta de trobar aquell equilibri que us faci sentir còmodes. Un altre aspecte molt important és el d'avaluació, que abans us he dit que hi havia una avaluació de l'assignatura. Aquí teniu l'avaluació d'aquesta part, és a dir, el resultat parcial de la primera nota, per dir-ho en llenguatge planer, dependrà d'aquests criteris. Per tant, és molt important que sapigueu quins són els criteris. Si això teniu clar què us valoraran, a l'hora de fer les activitats les podreu fer amb una estratègia o amb una altra. Per exemple, si una de les habilitats és la claredat de la informació compartida i l'estil comunicatiu, vol dir que si us demanen de fer una intervenció, l'estil comunicatiu compta. Per tant, us hi heu de mirar una mica, heu de revisar, per exemple, l'expressió, l'ortografia, el to. Si no digués això, vol dir que en principi no ho tenim en compte. És que això és tan evident i tan de sentit comú que l'estil comunicatiu sempre es té en compte. Però és una bona idea mirar-se una mica els elements d'avaluació per saber una mica de quin mal hem de morir. Perdoneu la nota una mica voluptuosa. Com anem? Sí? Teniu controlat més o menys tot això? I això ho trobareu repetit a cada una de les 4 o 5 fases de l'assignatura. Per tant, si voleu creure, el dia 18, el dia 9 i el dia 8 de gener hauríeu de... Aquests són els dies finals, doncs el dia següent, que és quan comença l'altre, hauríeu de dedicar una bona estona a preparar l'estratègia. Durant aquestes 2 o 3 setmanes per on anirem. Un parell de coses més que segur que ja heu fet servir, el tauler i el fòrum. Tothom els té clars aquests dos, el tauler ja hi ha anat, sí. El tauler és el lloc on el consultor us envia informació global, mai personal. En el tauler no trobareu mai un missatge que faci referència a una cosa només vostra. El consultor a través del tauler, o a vegades el professor responsable de l'assignatura, envia un missatge a tota l'aula, a tots els alumnes, perquè sàpiguen que han de començar una tasca o que hi ha gent que no acaba de fer la feina. En general mai et diran tu no, sempre és hi ha uns quants alumnes que sembla que no han entès. Per tant, és molt important, i em sembla que és el consell que us pot ser més útil, que hi entreu cada dia. Si no entreu cada dia al campus i mireu el tauler, us podeu trobar de cop amb una acumulació de feina que us desbordarà. A vegades és només entrar i sortir, no cal que sigui dir entrar i no, entres i dius, mira, no hi ha res, ja vaig bé. Però si aquell dia han penjat una cosa que m'implica fer alguna cosa, per exemple, formar grups, si em trigo un parell de dies a mirar-ho, resulta que quan m'hi poso ja hi ha la meitat dels grups formats i he fet tard. Per tant, a mi em sembla essencial que cada dia feu una mirada, encara que siguin això, 10 minuts o 5 minuts, i el dia que tingueu feina hi haureu d'estar bastant més. Però una passada pel tauler, una entrada a l'aula i què, com estem? Tot bé? Sí? Doncs adéu. Per mi és una de les coses essencials. Tauler. Per tant, el tauler només hi escriu el consultor i el professor. Vosaltres no hi podeu escriure el tauler. El tauler només és per rebre, en aquest cas, informació. En canvi, el fòrum és l'espai de comunicació de professors, alumnes, consultors, de tothom. I aquí sí que hi podeu fer intervencions. Per exemple, per expressar dubtes. No entenc què demana l'activitat 3. He provat de fer això que diu l'enunciat i no em funciona. Algú més li passa? No he pogut fer, etc. Per tant, qüestions que tenen a veure amb el funcionament de l'aula, no sempre per queixar-se, de vegades, les fem en el fòrum. Recordeu que el fòrum el llegeix tothom. Dic perquè a vegades la gent fa missatges al fòrum que són més privats, d'explicar-li al consultor, mira que m'han d'operar i no cal fer-ho al fòrum. Si és una cosa particular, dieu-li directament al consultor i us resoldrà aquestes incidències. Vigileu una mica perquè llavors sap greu. Dius, ara tothom sap que m'han d'operar.
i comences a rebre missatges de suport, que vagi molt bé, no cal. Per tant, el fòrum és això, és l'espai en què tots podem interactuar. Per tant, s'hi fan debats, s'hi fan intervencions, etc. Grups de treball, això no totes les assignatures ho tenen, però com que m'imagino que molts de vosaltres fareu aquesta assignatura científica en els diferents estudis, us ho comento. Aquesta assignatura fem una primera fase que som tota l'aula junta, en manada, i d'aquí uns dies ens dividirem en grups i a partir d'aquell moment treballarem en petits grups. Per tant, els que feu aquesta assignatura notareu d'aquí una setmana o dues que la dinàmica canvia molt. Deixeu d'estar amb tota la manada, que també hi estareu, i treballareu en un grup petit i fareu un projecte, un treball molt concret. Per tant, per accedir a l'espai de treball del grup heu d'anar aquí. Si aneu ara no trobareu res perquè no hi ha cap grup format. Per tant, no veureu res. Quan tingueu un grup, entrareu aquí i serà un dels espais que visitareu més sovint perquè voldrà dir que esteu en contacte amb el vostre grup. Els missatges que envieu aquí dintre només els veurà la gent del vostre grup. La gent que no sigui del vostre grup no li interessa quina estratègia de treball feu. Per tant, és una mena de sala privada de comunicació que va molt bé per tirar endavant un treball en grup que m'imagino que si feu aquesta assignatura alguns us fa molta angoixa. Veureu que al final la gent s'ho acaba en general passant bé, és una experiència, la gent que ha fet l'assignatura acaba bastant contenta, hi ha gent que acaba molt satisfeta, s'adonen que treballar en grup, que és una de les estratègies de la UOC, de poder treballar conjuntament, etc., és molt satisfactori i canvia la manera d'estudiar que estem acostumats, potser tradicionalment, que és jo sol amb un llibre i fent un examen. Sí? Aquests serien els... m'he deixat un desguard molt important, que no està a dins de l'aula, sinó que està aquí dalt de tot, que és la bústia. La bústia també l'heu fet servir tots més d'una vegada, és l'espai de correu, per enviar missatges o bé al consultor, o bé, si convingués, al professor, o bé a altres companys. És a dir, si us heu de posar d'acord en contacte amb algun company, està previst que aquest sigui el mètode. La gent, sobretot aquests últims temps, el que fa és intercanviar-se mòbils i anar al WhatsApp amunt i avall. Ja sé que és molt pràctic, però no és la filosofia de la UOC, perquè si vosaltres treballeu a través de WhatsApp, el consultor no pot veure com esteu treballant. I es trobarà que de cop hi ha un treball acabat i dius, oi, com heu fet això? No, per WhatsApp. Llavors, interessa que aquesta comunicació entre estudiants, en aquesta assignatura valorem no només el resultat, sinó sobretot el procés, el consultor pugui veure com heu arribat a aquella discussió, per què heu decidit de fer-ho d'aquella manera. Si només veiem que ja ho heu fet, no, perquè ho hem fet per WhatsApp, doncs no és aquesta l'estratègia d'aquesta assignatura i de moltes altres. Per tant, intenteu, tot i que algun dia fas un WhatsApp perquè expliques que avui no et pots connectar perquè la nena no sé què, però en general intenteu d'interactuar dintre del campus, que és tal com està pensat. Jo pràcticament estic, el calendari del semestre que deia Narcís el trobareu aquí dalt també. És interessant perquè hi trobareu les dates clau no únicament d'una assignatura sinó de totes les assignatures de les quals esteu matriculats i a vegades és veritat que hi pot haver algun moment en què hi hagi una acumulació de lliuraments i això s'ha de preveure perquè s'ha de fer una mica abans, preparar-ho, perquè si resulta que hi ha 3 assignatures que coincideix que el tercer lliurament abans de Nadal és a la mateixa data o amb molt pocs dies de diferència, doncs esclar, allà tindreu una acumulació, per tant passa perquè és molt difícil d'evitar-ho, diguéssim, encara que dintre d'un mateix grau o d'un mateix màster ens poséssim tots d'acord, potser aquella assignatura optativa resulta que és d'un altre grau i per tant el professorat del grau on estàs matriculat tu tampoc té un control absolut de totes les assignatures que fas. Per tant, per més que ho hem intentat, no hi ha mai, sempre queda alguna cosa que no pots controlar i aleshores et coincideixen lliuraments, esclar. Hi ha els materials també aquí i l'avaluació, el RAC, no sé si has parlat del RAC, per lliurar l'activitat.
no? No, això no ho he obert perquè, primer perquè es veuria la llista de tots els estudiants, cosa que vosaltres naturalment no podeu veure, és a dir, si ara obro aquí on diu avaluació al RAC, que diu ell, com que jo soc consultor, tinc la llista dels meus alumnes i els poso nota. Naturalment això vosaltres no ho podreu fer, vosaltres veureu la vostra i prou. Ningú es pensi, la meva nota la sabrà tothom, de cap manera. Això ja sembla evident que ha de ser així. Però on és l'espai on has de lliurar, no? On has de lliurar les activitats. El RAC és l'espai on es lliuren les activitats, tot i que també hi ha, abans era molt més estricte així, ara sembla que ja hi ha gent que lliura activitats en el fòrum o en el etc. Però sí, normalment quan us diuen que s'han de lliurar activitats en el RAC vol dir en aquesta pestanya que es diu avaluació, veieu? Que diu registre d'AC, seria el d'avaluació continuada. No he insistit massa perquè jo diria que vosaltres algunes d'aquestes coses com a alumnes no... Són diferents. Això és diferent i no voldria embolicar ningú. També podem obrir una aula d'ella, que és d'estudiants, i aleshores es veuria amb visió, amb mode estudiant. Ho veieu molt diferent això del que veieu vosaltres a la vostra aula o no? No, l'única cosa que em sembla que al principi, quan has comentat la presència del professor responsable aquí a la part superior, em sembla que en el seu cas no hi apareix. En el seu cas no hi apareix aquesta persona aquí dalt. És que seria molt tentador de contactar-hi. Però sí que apareix a baix de tot, que si tu vas fent a baix, veus que hi ha la llista de totes les persones de l'aula i a baix diu el consultor i el professor responsable. Aquí sí que em sembla que tothom li té. Però en la part de dalt no que no hi és, perquè vosaltres heu d'interactuar amb el consultor. Ara, evidentment, si el consultor, per exemple, es passés 3 setmanes absent de l'aula, naturalment has d'anar a picar una altra porta, no? I escolta, aquest senyor no m'atén, però això no passa. Però si passés, que hi ha un consultor que no respon, que no has d'anar a l'altre, o no sé, en qualsevol altre cas de disparitat de criteris, però diguem-ne que vosaltres teniu l'opció de parlar abans amb el tutor. Sí, teniu l'opció de parlar abans amb el vostre tutor, si hi ha també una disparitat de criteris o una desavinença amb el professor consultor, doncs podeu parlar amb el tutor, dir mira, m'ha passat això, no estem d'acord amb aquest aspecte, que aquest sembla que puc fer. Bé, el tutor és la persona, no?, per aquests casos. Ara, a vegades hi ha altres aspectes d'ampliació dels continguts, o això que deia ella, quan un s'adona que un material està desactualitzat, que no està al dia, doncs és la manera de poder